I l'Escola de Dansa Danzalona porta a Badalona Ramon Oller. El prestigiós coreògraf imparteix un taller que culminarà amb un muntatge final. Hi participaran alumnes de diferents nivells i edats de l'escola. Aquest diumenge, Oller va treballar amb les alumnes més petites, nenes d'entre 6 i 7 anys, per les que endinsar-se en una coreografia creada per un professional és tot un repte. Ramon Oller convida a les alumnes més petites de Danzalona a jugar amb la música, amb els personatges i la coreografia. És la primera oportunitat que tenen de formar part d'un muntatge creat per un coreògraf del seu prestigi i trajectòria. És una mica tindre'ls sempre amb alerta, tindre'ls sempre una mica buscant, intentant treure coses que ells puguin entendre, que puguin jugar, que la disciplina entri a formar part del joc i el joc sigui una disciplina, no? Bueno, és divertit perquè fem les coses molt xules i és molt bon professor. Dansa contemporània construïda sobre 3 peces de música francesa. Per ell és una oportunitat d'implicar-se en la motivació i les ganes de joves ballarins. Per elles és la possibilitat de conèixer altres maneres de treballar i d'entendre la dansa. Bueno, és un primer contacte que tenen amb algo que és molt més teatral, que tenen que interpretar, que tenen que portar tot aquest cos i aquesta tècnica dintre d'un drama i dintre d'una història, no? Quan comences dius, ui, no sé si em sortirà o no, i després quan ja t'acostumbres dius, home, ja és fàcil. Perquè la classe del Ramon Oller no és una classe com la de la Mònica, la meva professora, i llavors és una cosa molt diferent, perquè és una cosa especial. Treballar amb nens és quasi més arriscat que treballar amb adults, perquè amb adults, vull dir, pots arribar a un moment que tu estàs guiant un assaig i ja no fas massa cosa més. Però amb nens no, amb nens has d'activar-los, has de motivar-los, has de donar-li tota l'èmpetu, portar-los a uns camins que a vegades els costa més anar-hi. Ja fa 3 anys que Ramon Oller col·labora amb Danzalona. Aquesta és, però, la primera vegada que aquesta col·laboració esdevé un taller coreogràfic. Una d'aquelles feines que fa per gust quan es pren un respir per viatjar a Catalunya a visitar la família. Actualment, Oller viu a Nova York, on treballa com a coreògraf i mestre. Treballa també al Cleveland Dance Theatre i està immers en una nova producció a França que estrenarà el 2018.